Bon dia, soc Rafa Martínez, soc mestre d'escola i ara responsable d'ensenyament públic de la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià. Vos dono la benvinguda a aquest xat virtual. Ja sabeu que vàrem fer una assemblea fa uns dies i en línia d'anar fent aquestes assemblees i donant-vos informació en directe, doncs així estem de nou. Ens dirigim a vosaltres per comentar-vos algunes novetats d'interès i atendre també a consultes que a finalitzar la meva intervenció podreu formular a través del xat. Rebeu una salutació de part de tot el sindicat i molta força per superar aquests moments tan complicats. Ja sabeu que des del nostre sindicat totes les permanents estem treballant telemàticament atenent les vostres consultes i donant resposta a les necessitats que van sorgint. I avui anem a tractar temes que afecten a l'ensenyament públic, encara que, evidentment, molts són temes que la seva afectació va més enllà del que és l'ensenyament públic propi. El primer tema del qual volia parlar-vos és sobre el tancament de centres. Vull parlar-vos de les importants novetats produïdes aquest diumenge passat quant al tancament de centres. Sabeu que Conselleria va enviar una comunicació als centres educatius dient-nos que tots els centres han de romandre totalment tancats des d'avui 24 de març. També es diu que els equips directius estaran a disposició dels requeriments que es faci a l'administració educativa per realitzar tasques específiques que se li puguen indicar. I finalment també diu que tot el personal del centre estarà a disposició de l'equip directiu per garantir l'atenció a l'alumnat i les seves famílies de manera no presencial. Aquest tancament dels centres i els termes en què es tanquen podem dir que són exactament els que el nostre sindicat està reclamant-li a Conselleria des de primera hora de l'estat d'alarma. I això que estic dient ho podeu constatar en totes les notes de premsa i comunicats públics que venim fent des d'aleshores. Avui mateix, fa una estona, han fet una entrevista en Apunta al conseller i ha parlat sobre aquest assumpte i a preguntes dels periodistes ha aclarit que els centres romandran tancats de forma generalitzada i només s'obriran puntualment a requeriment de sanitat. Com us dic, és exactament el que veníem demanant des de comissions obreres i, per tant, per a nosaltres el tancament dels centres educatius és una molt bona notícia que ajudarà a l'objectiu de salvar vides i de defensar l'educació i el treball. Hem fet pronunciaments públics també i també demandes directes a Conselleria durant els darrers dies. Conselleria estava per mantenir els centres oberts a diari, amb el personal mínim. Nosaltres hem estat insistint en aquest tancament generalitzat dels centres i que aquests estigueren, tal com ha comentat avui el conseller, a disposició de les autoritats sanitàries per obrir puntualment si alguna situació exigia i amb el personal indispensable i sempre en la coordinació d'autoritats sanitàries. Enteníem que l'obertura generalitzada dels centres radicava en una possible necessitat de caràcter sanitari i per això els nostres missatges també cap a sanitat. Que l'autoritat competent ara mateix en aquesta matèria és la Conselleria de Sanitat i així ho entenem. Per això ens vàrem adreçar a ella demanant el tancament generalitzat dels edificis dels centres educatius per a contribuir també a no generar possibilitats de contactes i fer que la corba de contagis pugui ser menys elevada. També farem una petició a la resta de sindicats en una comunicació conjunta de les juntes de personal, en el mateix sentit de tancar els centres educatius, però a diferència del que han fet altres sindicats, no hem estat per la denúncia a Inspecció de Treball, perquè els nostres serveis jurídics ens ho desaconsellaven i ens asseguraven que aquesta via era pràcticament segur que no tindria èxit. I bé, com ha quedat demostrat realment en altres territoris que han optat per fer aquesta acció i la denúncia ha quedat desestimada.
Varen decidir mantindre sempre oberta la via negociadora i fer al mateix temps un requeriment a Sanitat indicant-li el tancament dels centres com a mesura profilàctica. I bé, aquest ha estat el posicionament del sindicat. Hem treballat per una negociació que desbloquejarà el conflicte i bé, ara veiem que aquest treball ha tingut els seus fruits i ens alegrem per això. Un altre tema del qual vos volia parlar és sobre les oposicions. Mireu, en la mesa sectorial que hi hagué amb el Ministeri el passat divendres, no es pogué donar resposta al tema de les oposicions degut a que els constants canvis que estan produint-se i aquesta incertesa respecte als terminis de l'estat de l'alerta. En aquesta reunió, el nostre sindicat, com a sindicat majoritari a l'ensenyament espanyol, vam demanar una solució el més aviat possible per poder donar tranquil·litat i la màxima certesa possible a totes les persones que saben que estan preparant aquestes oposicions. En aquest sentit, hem de dir que hi ha convocada una conferència sectorial d'educació per a demà, dia 25, i que és convocada per la ministra d'Educació i Formació Professional, Isabel Serà, i estaran presents totes les conselleries territorials d'educació, on esperem que es puguen prendre algunes decisions respecte a què passa amb les oposicions d'enguany i respecte a d'altres coses més. En aquest sentit, estigueu per favor atentes als nostres canals de difusió perquè així obtindreu informació detallada de les conclusions d'aquesta reunió. El conseller ha anunciat en aquesta entrevista de la qual vos parlava fa un moment que demà farà una proposta en aquesta conferència i pareix ser que anirà en el sentit d'ajornar-les. No sabem per a quan, però en tot cas podem conèixer la seva proposta demà perquè al final allí se farà pública i tant si n'hi ha un acord per part de tots els territoris amb el Ministeri per a una oferta, diguem, una proposta conjunta, com si no, segurament al acabar la reunió ens assabentarem de quina és la proposta que ha fet el nostre conseller. Cal recordar que, a diferència de les proves d'accés a la universitat, les oposicions poden anar de la mà en una proposta conjunta en tot l'Estat, però també poden anar en diferents vies segons el territori, perquè al final són competències que tenen els territoris també per a fer la seva planificació. Bé, i quant a les oposicions, dir-vos també que estem enllestint una consulta a l'afiliació per a conèixer les seues propostes i que nosaltres ja vam fer algunes propostes en la mesa del divendres passat que són propostes públiques i que són conegudes, que vos enumere ara, que són una solució comú per a totes les comunitats autònomes, és el que nosaltres volguérem, no que cada autonomia farà el que considerara oportú, sinó que totes tingueren la mateixa proposta i anar conjuntament. Una altra és que no es perda en cap cas ocupació ni cap plaça de les ja assignades. En aquest sentit, el conseller este matí ja ens ha dit també que més enllà de que se puguen retrasar les oposicions, en cap cas està plantejant-se que no isquen totes les places que ja estan consignades. Una altra proposta que farem és que encara és necessària la convocatòria de 80.000 places més per als propers 3 anys. I això és en línia d'assolir el compromís que signarem amb el Ministeri de baixar la taxa d'interinatge al 8%. I altra proposta que plantejarem és que atenguen les propostes de millora del procés, com ara la no eliminatorietat de les proves. Sabeu que nosaltres venim fent propostes de millora del procés d'oposicions des de fa temps. Han hagut algunes qüestions plantejades que sí que s'han implementat per part del Ministeri en aquestes darreres eleccions, en aquestes darreres oposicions, per part de la Conselleria d'Educació, així en el País Valencià, però encara n'hi ha pendent algunes coses, com ara aquesta que vos comenté, de la no eliminatorietat de les proves que entenem que han d'implementar-se també en properes convocatòries.
Relacionat amb les oposicions, també sabeu que aquesta setmana passada hi hagué una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea sobre l'abús o frau en la contractació del personal interí. Només dir-vos que amb aquesta sentència no hi ha cap canvi significatiu respecte a d'altres sentències anteriors i que en cap cas diu aquesta sentència que al personal interí afectat se li ha de fer fixe i remet sempre a la justícia espanyola el control d'aquest abús i les mesures que siguin sancionadores en el cas que procedisca. Nosaltres, en aquesta línia, seguim defensant els drets del personal interí, les responsabilitats de l'administració quant als casos de contractació fraudulenta i al mateix temps també exigim processos d'estabilització que garantisquen la transformació d'aquest treball que sabeu que és precari en treball estable. Considerem que aquests processos no han de regir-se per la legalitat i no han de generar frustració ni falses expectatives, però sí ha de generar estabilitat i ocupació de qualitat. Un tercer tema del qual volíem parlar-vos és sobre el teletreball. Sabeu que la Conselleria ha implementat el Plan Mulant per tal de garantir al màxim possible l'atenció a l'alumnat amb ferramentes de treball en línia. Per a l'alumnat infantil i primària es basa en les pàgines web dels centres situades en el portal Mestre a Casa, on se van penjant els materials i queden a l'abast de les famílies. Després, les comunicacions entre les famílies dels centres públics es fan per el que és web família. Ens arriba, no obstant, que hi ha centres que tenen dificultats per treballar amb la seva web. També dona uns problemes Aula, que ara us comentaré, i que és una altra plataforma, Aules, que és una plataforma que s'ha implementat per a l'alumnat de secundària obligatòria, FP bàsica i per a les escoles oficials d'idiomes. Estan donant molts problemes també. Respecte al programa Aules, se ens diu que pròximament estaran aquests problemes solventats. I respecte a lo que vos dia de lo que són les pàgines web dels centres, també n'hi ha centres que veuen complicat, no tenen ben enllestit aquest treball a través de la web i, per tant, han buscat altres vies com el Google Classroom o junt amb el Telegram per a poder comunicar-se amb les famílies i hi ha altres opcions que des dels propis centres s'han coordinat i han intentat, en tot cas, sempre portar la marxa del curs al màxim possible amb les famílies i establint aquestes comunicacions. Com vos deia, per a l'alumnat de secundària obligatòria de formació professional bàsica i d'escoles oficials d'idiomes, els centres públics i els concertats que ho sol·liciten també disposen de la plataforma Aules, que, com vos deia, ens diuen que en breu estarà més enfortida perquè està donant prou problemes i suposa que en aquesta plataforma se poden penjar i descarregar els materials i també se poden fer les comunicacions amb les famílies. Per a l'alumnat de batxillerat i formació professional està Webex. Amb Webex es poden impartir les classes en directe i a més queden penjades per poder ser consultades en qualsevol moment. Webex també permet penjar materials i, d'altra banda, la comunicació amb les famílies es pot fer també, a més, per la web del centre i la web família. Respecte a les proves o exàmens, totes es faran a través del portal Aules, perquè ahir és on quedaran enregistrades a tots els efectes. En definitiva, com veieu, les classes no paren, el treball lectiu continua i, per tant, el calendari continua corrent. El conseller ens ha dit este matí també que el currículum va avançant encara que amb dificultats i que no pot avançar al mateix ritme que l'habitual, però
que les coses van endavant i que, com vos dia, el treball lectiu no s'ha parat ni molt més, sinó que continua i continuem comptant amb el mateix calendari escolar fins ara. Des del sindicat, evidentment, estem demanant que aquestes ferramentes tinguin tota la cobertura i tota la potència necessària per arribar en condicions a tot l'alumnat i professorat. I ens preocupa també molt la bretxa digital i considerem que el dret a l'educació ha de quedar en qualsevol cas garantit sempre, sense diferències per a tot l'alumnat. Sabem de les dificultats, però també sabem que tenim, segons les dades que té Conselleria, pràcticament totes les famílies tenen accés a internet, segons les dades que tenen ells, però així tot, moltes vegades veiem que n'hi ha dificultats i que no acaben d'estar solventades. En aquest sentit, demanem tots els recursos necessaris. Una idea que ha eixit és la de que els centres, quan constaten que algun alumne, alguna alumna no pot rebre per via internet els materials, es pot enviar per correu en paper. Veurem al final quines solucions implementen, però en tot cas la bretxa digital és perillosa perquè el primer que ha de quedar garantida és la igualtat i el dret a l'educació que tenen tot el nostre alumnat. D'altra banda, sabem que són múltiples les propostes educatives que s'han proposat des de diferents entitats i organismes, com ara, per exemple, la iniciativa de Televisió Espanyola, tenint un horari de matins on treballen continguts curriculars en els seus canals de l'A2 i el de CLAM. I bé, pareix que oferta educativa ja no fa tanta falta com al principi pareixia que estan totes preocupades, no? En aquest sentit. No fa tanta falta per a completar el que és la tasca lectiva. Però heu de saber que el sindicat també tenim propostes educatives per a l'alumnat a la vostra disposició i sabeu que per qualsevol canal podeu demanar-les i les tenim ahí. I recordar sobre el teletreball que estem parlant, recordar que Comissions Obreres compta amb l'ISTAS. L'ISTAS és l'Institut Sindical del Treball, Ambient i Salut. Es tracta d'una assessoria sindical i laboral molt reconeguda, la qual ha elaborat un document realment recomanable i que tenim penjat a la nostra web amb instruccions de com fer el nostre treball a casa de la manera més saludable possible. En ell es parla de l'entorn de treball, el tipus de cadira o taula amb la qual hem de treballar, la col·locació de les pantalles de l'ordinador, la regulació de la distància, les altures del monitor, el teclat, la cadira, etc. Una sèrie de coses que convé tindre en compte i ens poden ajudar per tindre un treball a casa, un teletreball més saludable, cuidant l'esquena i aquestes coses. El quart tema del qual volia parlar-vos són les beques de menjador. Mireu, una preocupació del primer ordre per al nostre sindicat des d'un principi ha estat garantir l'assistència social per a l'alumnat amb més necessitats. En aquest sentit, aplaudim la iniciativa posada en marxa respecte a les beques de menjador a través d'uns vals beques amb els quals es pot adquirir menjar en els supermercats de la cooperativa valenciana Consum i Charter. Creiem que aquesta mesura és molt més encertada que la presa, per exemple, en Madrid, on aquest servei s'ha vinculat a multinacionals com Telepizza o Rodilla. I, dir-vos respecte als vals que són personals intransferibles, que només són per a menjar, si l'obtenció d'aquest val no requerirà d'eixir de casa ni al centre ni a cap lloc. Es rebrà el telèfon mòbil on es podrà consignar fàcilment i en cas de dificultats, el que ens diu Conselleria és que es podrà contactar amb el professorat de forma telefònica. Sobre això dir
que Conselleria s'ha dirigit als centres educatius també perquè actualitzen en Ítaca els telèfons de les famílies. Ja sabeu que els telèfons registrats en Ítaca moltes vegades no són els correctes, estan obsolets i és necessari actualitzar-los el més prompte possible per poder fer arribar el val amb la beca del menjador. I bueno, l'últim, cinquè i últim tema que vos volia comentar són algunes recomanacions respecte a les informacions que ens arriben. Mireu, davant d'aquesta situació de confinament a casa i tota aquesta llau d'informació que ens arriba als telèfons mòbils i altres dispositius, creiem que es fa més imprescindible que mai tindre bon criteri per tal de discernir entre el que és informació verídica i el que no ho és. A més, també és més necessari que mai saber detectar els bulos i de quines fonts es poden fiar i de quines no. Però també és molt important ser nosaltres mateixos rigorosos i responsables amb la informació que anem compartint per les xarxes. I, bueno, caldria assegurar-se bé abans de compartir la informació de que aquesta és rigorosa i respecte a les fonts de les quals ens podem fiar, doncs, bueno, sabeu que estan les webs oficials i els canals oficials de les administracions públiques, com ara les de Conselleria o les de ministeris. I, per suposat, teniu tots els canals del nostre sindicat. Entenem que no contribuir al col·lapse informatiu és important, però part fonamental de la nostra tasca com a sindicat és fer arribar totes les qüestions d'interès o novetats que entenem són importants per a vosaltres. I bé, són especialment útils els nostres canals d'informació directa, com Telegram o WhatsApp, però també tenim Twitter, tenim Facebook, tenim Instagram o la pròpia pàgina web del sindicat on podreu trobar sempre la informació més important que generem nosaltres. I bé, en qualsevol cas, l'afiliació compta també amb l'assessorament directe de totes les permanents, amb els seus telèfons, correus electrònics i els perfils de xarxes socials. I sabeu que nosaltres seguim treballant i treballant molt perquè són dies en els que n'hi ha que dar molta resposta a moltes qüestions. I per això estem així. Així que bé, per la meva part, fins així les coses que us volia comentar. Agrair-vos el vostre interès estant així